A Catalunya, la disponibilitat d'aigua està en situació d'alerta. Des de fa pràcticament 2 anys, ha plogut molt menys arreu del país i això fa que l'aigua emmagatzemada en els embassaments estigui en situació molt precària. Actualment estem en situació d'alerta en moltes zones del país i això té implicacions amb l'aigua d'abastament de boca, però també té implicacions amb la disponibilitat d'aigua que tindrem a l'agricultura per aquest proper estiu. Les previsions són que aquest any tindrem menys disponibilitat d'aigua pels regadius de Catalunya, o almenys per algun d'ells. I això tindrà implicacions en la distribució de cultius. Camps com aquests estan pensats per sembrar-hi conreus de regadiu d'estiu, conreus extensius. El conreu més interessant a Catalunya i amb més rendibilitat econòmica fins ara era el cultiu de blat de moro, que té unes elevades necessitats d'aigua. És molt probable que enguany no tinguem tota la disponibilitat d'aigua per al regadiu que hi havia en altres anys. Aquesta sequera ens afectarà de ple a l'agricultura. Camps com aquest, que estaven pensats per sembrar-hi blat de moro, un cultiu extensiu per excel·lència en els nostres regadius, és molt probable que no es pugui fer. La menor disponibilitat d'aigua tindrà implicacions en el rendiment, en la producció del cultiu de blat de moro. I això fa que si tenim menys disponibilitat no puguem portar a terme tot el recs que el cultiu necessita i és molt probable que la producció davalli de forma important. El cultiu del panís o blat de moro és un cultiu molt productiu en regadiu, però també amb unes elevades necessitats d'aigua. Com que és probable que no tinguem la disponibilitat d'aigua suficient per portar a terme en molts de llocs de Catalunya la mateixa superfície de panís o blat de moro que estava planificada des d'altres anys, hi ha altres conreus que poden ser alternatius en aquestes situacions de menor disponibilitat d'aigua. També són cultius de regadiu, però tenen menys requeriments d'aigua que el panís. Estem parlant del girassol, estem parlant del sorgo i en determinades ocasions també estem parlant de la soja. Són 3 cultius que en aquestes situacions de menor disponibilitat d'aigua per l'agricultura poden ser competitius en els regadius de Catalunya.